I per marxar de vacances només dir-vos que vull penjar el número 4 d'aquesta secció del llibre, del Realistic Rock, que ja sabeu que ja ho veureu al paper. És aquesta part que fa aquest moviment tacum-tacum, allò tacu-tacum, pa, tacu-tacum, pa. Tot seguidet. Apa, que passeu bones vacances. Adéu. Anem-hi? 1, 2, 3 i... Per una altra...